Josep Socarrats, periodista especialitzat en gastronomia, llicenciat en comunicació audiovisual. Ha col·laborat en diferents mitjans com ara el Sapiens, el Descobrir Catalunya, el Time Out Barcelona, el Diari Ara o Catalunya Ràdio. Ha estat professor de periodisme gastronòmic a la Universitat de Vic i actualment dirigeix la revista Cuina i a Part i també el projecte Arrels. Bon dia, Josep. Bon dia i bon cafè, no? Gràcies. Josep, fa més de 10 anys que dirigeixes la revista Cuina. Com van ser els teus inicis? O per què vas decidir especialitzar-te en el món de la gastronomia? Mira, més que decidir especialitzar-me, la carrera professional em va portar cap allà. Jo en el que estava vinculat era en el món de les revistes, que és un ofici en si mateix, saber fer una revista, el tema que sigui. El que passa que és veritat que, sobretot primer, abans havia fet altres coses, però primer a través del món dels viatges, que ja és un món molt connectat amb la gastronomia, doncs vaig entrar en aquest entorn de la cuina. Hi va haver una vacant a la revista. Vaig entrar-hi per un any, em feia molta il·lusió i em porto 14 ara mateix. Parlaves dels viatges. Suposo que la teva passió per la gastronomia, si ho ajuntem amb els viatges, doncs t'ha motivat a dirigir el projecte a part, no? Perquè, segons tinc entès, a part és un projecte que parla del viatge a les cuines que inspiren el futur. És així, Josep? Sí, això és el primer número de part, el vam titular així, que és el número que vam presentar ara farà un any, també. Em sembla que era el dia 19 d'octubre de l'any passat i per nosaltres era fer un pas endavant, no? És un projecte molt, molt singular perquè ha de ser anual, sempre amb un director convidat, que sigui un personatge de referència, i el nostre treball, la nostra feina és perquè també intervinguin autors o directors convidats d'altres països del món, no? El primer per això va ser un personatge tan internacional com Ferran Adrià, que va ser el director convidat i el qui va detectar aquestes 6 destinacions de la gastronomia del futur, no? Una cosa curiosa, tu ets de Cal Garrigosa de Brera, eh? Sí. He d'explicar a la Garrigosa de Brera ara mateix. Molt bé. Família de pagesos. Sí, aquesta és una casa de pagès. Molt bé. Aleshores, quina sintonia hi ha entre la teva procedència i la persona impulsora d'Arrels? Un mercat de pagès en xarxa, que vol dir que sols amb un clic va del productor, diríem, cap al consumidor final. És així? Té alguna cosa la teva procedència amb aquest projecte, doncs, diríem, tant de proximitat, de no intermediaris, de posant-hi la tecnologia pel mig? La meva biografia personal juga a favor d'aquest projecte, intervé i aporta i ha fet que me l'agafi amb una il·lusió especial, perquè soc molt conscient de la realitat de pagès per les dues coses, eh? Per tota la banda complicada, que sabem que és molta, però també per la banda positiva, que no és menor i crec que en els temps que vindran encara serà més valorada, no? De fet, Arrels va néixer una mica, s'estava concebent una mica l'estil de part, és a dir, un projecte de tenir una revista. En el cas d'Arrels ja no l'imaginava manual, sinó més trimestral, com definitivament serà, i envoltada una web, i després vam afegir la ràdio per internet, o sigui que era pròpiament un projecte de mitjans de comunicació. El que passa que vam detectar que, clar, aquesta revista va adreçada a un públic, a un sector, a un target, molt interessat en tenir accés als productes de pagès, de proximitat, que l'accés a aquests productes, doncs per la gent que no viu en àrees rurals, a vegades és més complicat del que sembla, i volíem posar-nos al servei doncs, també d'aquesta comunitat amb aquest mercat de proximitat virtual. La cuina tradicional versus l'alta gastronomia. Què en penses? Com conviuen? És l'etern debat. I té un punt que a vegades no ens porta enlloc si ens ho prendem com una,
confrontació, no? Per tant, tradició què és? La tradició evoluciona molt i no ens hem d'escandalitzar quan a la nostra cuina assimila influències de fora. I l'altra, la cuina més avantguardista, més creativa, més trencadora, clar, és que aquí hem tingut un coet que ha sigut Ferran Adrià i això fa que la cuina avanci, s'adapti als nous temps, ens sorprengui, ens faci més feliços i de totes les modernitats doncs, hi ha alguna cosa que s'acaba consolidant. Sí que és cert, i en la cuina tradicional jo crec que ha estat en certa manera estigmatitzada o bandejada, no tant per la professió dels cuiners, sinó per la projecció mediàtica que han tingut, és a dir, pels mitjans, en el sentit de com una antigalla, una cosa que potser no ha despertat, o el seu interès ha quedat ocult. I, en canvi, sí que penso que és important que tinguem aquests referents històrics de la nostra cuina, que els treballem bé, que els posem al dia, perquè en realitat és el treball de segles i segles i segles de cuiners anònims que ha portat a construir una cuina pròpia que expressa el nostre territori i una mica confosa, i això està bé perquè les cuines, doncs, amb les cuines d'Occitània, per exemple, de la Mediterrània i així, però és la cuina que fem aquí, és el que podem oferir al món i està molt bé. La pandèmia ha canviat els hàbits alimentaris o inclús l'interès per la cuina, l'interès per cuinar? Ho crec. No sé com evolucionarà, però tant les dades com d'hàbits de compra com... Bueno, hi estan passant mesos i veiem que es mantenen, com també els propis hàbits socials que hem de veure com evolucionaran ho han provocat. És a dir, que la gent s'estigués més hores a casa ha fet que es preocupés més del que menjava, no? I bé, doncs s'ha augmentat el consum domèstic de productes frescos. Projectes com Arrels també neixen a l'entorn d'aquesta percepció i perquè realment existeix aquesta demanda de saber d'on venen les coses. El bon contagi del virus, un dels pocs, si n'hi ha algun, els contagis del virus, diu que ha contagiat aquesta preocupació per l'alimentació. Estar més a casa, obligar-nos a cuinar més a casa, ens ha obligat a tot això. Jo crec que tot al final s'acabarà impregnant d'aquesta necessitat de menjar més sa. Josep, si parléssim del món del cafè, quin paper creus que juga dins del món de la gastronomia? Sí que és cert que l'oferta de cafès de qualitat ha anat creixent, la d'una indústria del cafè més responsable en tots els sentits, des de la producció de la matèria primera fins al propi sabor i a la pròpia salubritat, no? pel consumidor. Tot això ha anat creixent. L'important per mi és que entre tots convencem a tants restauradors que si són capaços de fer-nos meravelles a la cuina, bé, les càpsules ara són un recurs que hi ha i està bé, com a mínim que triïn quina càpsula fan servir i després que si anem a un bar i som baristes, que ens facin el que no ens podem fer, el que no ens podem fer a casa, no? Que ens facin emocionar també amb el cafè perquè el controlen, perquè saben com s'ha de fer, saben quin ritual s'ha de seguir i tenen els recursos per fer-ho. Sí, tot i que, òbviament, això ha canviat moltíssim, encara hi ha batalla per fer aquí i per reivindicar qui fa bé el cafè, qui tria bé el cafè, qui se'n preocupa de veritat, qui sap per què el fa així i no només perquè és el que li ha caigut dintre de la comanda en general que faci a un distribuïdor o el que sigui, és el que hem d'aplaudir. Ens hem d'emocionar a través d'una tassa de cafè, Sí, és veritat. És que, o sigui, al final, l'alimentació pot ser només gasolina. I quan és només gasolina, potser no ens caldria prendre el cafè, tot i que tingui aquests uns efectes que a primera hora del matí agraïm, no? Però en podíem prescindir. Però, a veure, jo penso, si amb algú, no sé com, se li va acudir que un gra sec podia convertir-se en aquesta infusió, doncs ho hem de tractar molt bé. O sigui, aquí hi ha molt de talent humà anònim que no sabem com es va produir fins aquí, després dels avenços sí que sabem a qui corresponen, no? Però si algú va ser capaç d'entendre això,
Ho hem de respectar moltíssim. A mi són les coses que em meravellen de la gastronomia. Josep, una reflexió crec que molt, molt, molt interessant i que espero que la gent que ens escolti doncs ens serveixi. Per acabar, si durant aquest confinament haguéssim de parlar d'un llibre, d'una pel·lícula, d'una cançó, ens en podries dir alguna cosa? Sí, clar, perquè els confinaments tots hem recuperat, hem passat tantes hores amb nosaltres mateixos. A mi el confinament, per exemple, quan em deies un llibre, em va enganxar llegint un llibre que es diu Lejos de Toledo, que és una història de la diàspora jueva espanyola, no? Dels sefardites, però durant el segle XX a Bulgària. Vaig recuperar un CD antiquíssim, imagina't, CD, que això no es porta, el que passa després ja l'heu escoltat per Spotify, però allò fent endreça i llançant coses que també hem fet aquest confinament, per aquests calaixos que veieu aquí, doncs un de Jorge Drexler, i d'aquell que es deia de fer Segundos de Oscuridad, i aquella cançó que m'agrada moltíssim, que és El otro engranaje, que parla d'una manera també molt irònica i divertida de les contradiccions i les hipocresies de la nostra vida diària, i és una cançó que em sembla divertidíssima i molt bonica també. I em quedaria la pel·lícula, no? I al cine m'ha passat una cosa meravellosa, he compartit també hores amb la meva família, i de cop vaig veure que miràvem cinema clàssic de tant en tant que no recordo haver-ho compartit mai amb ells, no? Cinema clàssic de Hollywood i així. I va ser molt divertit recuperar també l'apartament de Billy Wilder, perquè a mi la comèdia, bueno, ja veieu que us trio coses que em resulten divertides i que em fan passar una bona estona, doncs m'agrada molt, i l'apartament és una pel·lícula molt, molt fina i molt, molt, molt ben feta. Bé, la comèdia, i crec que també t'agrada molt la xocolata, si no vaig equivocat. La xocolata m'agrada d'una manera, no diré insana, perquè em cuido, però sí, també sóc molt tastador de xocolates, de buscar... Clar, ara també és un producte que ha anat millorant i que també... O sigui, és molt semblant al cafè, ha fet, no? Ja ho saps, ha fet un recorregut similar, i cada cop hi ha més productors que entenen que l'origen és molt important de la matèria primera, i l'origen no és només que tu compris una matèria que aparentment sigui bona, sinó saber com s'ha produït, en quines condicions i tantíssimes coses que el món del cafè i de la xocolata han patit històricament, i que ara ja, per això mateix, hi ha productors conscienciats de que tot això ha de canviar. I no deixa de ser una altra meravella d'aquestes, eh? Crec que són superinteressants i molt agraït per voler doncs, fer aquesta entrevista per Cafès Novell. Moltes gràcies, de veritat. Gràcies a vosaltres per convidar-me i per aquesta bona estona i pel cafè. Salut. Salut.